Esteu preparats? El grup 1 de la classe 4 de Didàctica a l'Educació Plàstica anem a presentar-vos el nostre conte, anomenat Aliestació. Prepareu-vos, serà emocionant. El grup està format per Àngel, Maria, Pedro, Carla, Andrea, Lucía i Arantxa. En una aldea una mica llunyana anomenada Aliestació vivia una xiqueta anomenada Maria. El que passava a l'estació era que totes les estacions de l'any havien desaparegut per complet i tots els aldeans s'havien posat molt tristos i vivien completament en blanc i negre. És per això que Maria va decidir emprendre un viatge per a tractar d'aconseguir tornar tot a la seva forma i a les seues textures. I va començar per trobar el follet de la primavera. Per aconseguir l'estació de la primavera hauràs de prestar atenció a moltes coses. Com tu saps, Maria, la primavera és una estació plena de detalls. Hauràs d'aconseguir flors. Sí, ho has sentit bé, flors. Però no qualsevol flor. Hauràs d'aconseguir margarites, tant blanques i grogues com pugues. Després, hauràs de trobar una branca verda i una flor vermella. Sé que no és un treball fàcil, però estic segur que ho faràs genial. Ara, i aquesta part no és senzilla, hauràs de trobar una papallona i uns centpeus. T'avisa que són insectes molt ràpids. Aleshores, hauràs de ser molt ràpida per a poder agafar-les sense fer-les mal. Un altre insecte que has d'atrapar, i el més perillós de tots, és la vespa. No patisques, Maria. Si la tractes bé i la convences, aquesta t'ajudarà sense demanar res en canvi. Hauràs de demanar que porte el seu rusc amb ella. Recorda't. Per altra part, hauràs d'agafar altres flors que siguin de molts colors. Braves, verdes, taronges, vermelles, i una d'elles haurà de ser molt gran. També hauràs d'agafar un ramillet de romer, per a poder tindre la primavera. I per últim, el més fàcil, un caragol. Estic segur que no et costarà massa treball aconseguir tot això. Ànims, Maria! Després d'haver pogut trobar la primavera i recuperar un poc les textures en l'estació, Maria va decidir continuar el seu viatge i buscar ara rastres que quedaren d'estiu. Però les elfes de l'estiu no podien eixir de les seues cases, ja que una terrible pandèmia havia assotat tota l'estació. És per això que li van ajudar des de sa casa. Hola Maria, som les elfes de l'estiu i gràcies a la teua visita l'estiu tornarà molt prompte. Però abans hauràs de conèixer algunes coses sobre aquesta estació. A l'estiu fa molta calor, tant que els xiquets poden menjar gelat. La gent va a la mar a veure els peixos nadar i a lluitar en la pilota del nostre pallasset. Quasi se m'oblida, quan el sol calfa molt, hauràs de posar-te davall de l'ombrella. Maria li va donar les gràcies i va poder recuperar l'estiu. Ara només faltaven la meitat de les estacions. Maria, has aconseguit quasi 3 estacions! Quina sort! Jo sóc el mag Àngel i amb els meus trucs i la meua ajuda et promet que aconseguirem la meua estació favorita, la tardor. Aleshores, mira bé, Maria, des de l'enorme arbre apareixen rames de color marró. Això significa que anem pel bon camí, ja que són característiques d'aquesta estació. Hi ha de tot tipus, grans, petites... I a més, en la part més exterior pots trobar flors mostes. Quina pena, ja tornaran a la primavera. Oh, però no t'oblides del més important. El mussol de la sort s'estava amagant. Molt bé, Maria, només et queda una estació. A per totes! D'acord, t'explicaré què és l'hivern. Bé, doncs aquesta estació de l'any fa molt de fred. I per això hem de posar-nos el barret, la bufanda, el jersei i els guants. També perquè quan arriba l'hivern cau la neu. Mira com cau la neu en aquest núvol. Que és impressionant. I amb aquesta neu el que podem fer són ninots de neu, molt divertits per a jugar en ells. A més, quan fa tant de fred, també fa molt de vent, com veiem així. I això és l'hivern. I d'aquesta manera
va ser com vaig aprendre el millor de cadascuna de les estacions i va poder tornar la pau, la felicitat i sobretot molta textura una altra vegada a la meua aldea. I ja sabeu, xics, porteu-vos bé si no voleu acabar com en l'estació. Conte contat, conte acabat. Molt bé, i amb el conte contat procediré a presentar la segona part, el procés de disseny del nostre treball. Ací trobem un petit índex sobre tot allò que s'exposarà. Molt bé, i començant amb la portada, hem utilitzat per al fons cartró i temperes. I a més també hem utilitzat fulles d'arbre de cartolina, blocs de neu de Proexpan i flors de goma eva. Quant a la creació, ens ha agradat sobretot la part positiva és combinar diferents elements dins de l'arbre per tractar el tema que estem treballant. Però, per altra part, la part negativa és que pensem que ha sigut costós el fet de trobar la forma al llibre. Bé, i amb la primera estació comencem amb la primavera. Per tal de dissenyar-la, hem fet línies de diferents colors que contrasten entre si. A més, hem posat diversos insectes i elements que ens van recordar a la primavera com flors de plàstics, flors seques o rames d'arbres. Molt bé, passam a la següent part, tractaríem l'influència de l'artista. Quant a la influència, ens hem basat en Pablo Picasso. I ens adonem d'això pels elements abstractes que apareixen, així com pel fons del collatge amb les ratlles horitzontals pintades amb aquarel·les. Quant a la creació, el que menys ens ha agradat d'aquesta part ha sigut fer la representació abstracta, ja que hem sigut capaços de deixar-nos llevar per la imaginació. En contraposició, el que menys ens ha costat ha sigut ser capaços de quadrar el temps amb la tasca que se'ns demanava. L'elecció d'objectes també va ser complicat, perquè no volíem caure en estereotípics. Amb l'estiu, els materials que hem utilitzat per als fons sobretot són ceres blanes. Els peixos, que es poden veure al costat, estan compostos per cartolina i goma eva. L'ombrella amb paper de seda i cartolina. El sol amb llana i el pallasso té una composició de diversos materials. Per una part, al pèl hem utilitzat pompons i el cos està fet amb paper de seda. El barret amb boles de polsera i els braços amb goma eva. En aquesta ocasió, la influència ha sigut sobretot inspirat en els colors del quadre El Crit, de Munch, perquè les tonalitats ens recorden molt a aquesta època de l'any. En quant a la creació d'aquesta pàgina, el que menys ens ha agradat ha sigut el fet de poder plasmar les diferents idees que havien tingut els companys en els seus esbossos, sobretot amb el pallasso i el gelat. La dificultat ha sigut de nou la representació una mica abstracta que ens demanava i plasmar les idees amb la referència de l'autor. Molt bé, amb la següent estació, els materials que hem utilitzat han sigut cartó per a fer el tronc, arena, flors i fulles, paper de revista, aquarel·les, filferro amb textures i, per últim, cola. En aquest cas, la influència ha sigut Monet. La seva tècnica per a pintar es troba a algunes parts del collatge, com per exemple en el sol, al tronc de l'arbre i al mussol. Hem tractat de recrear eixa forma de pintar a base de punts i taques de Monet. La part més positiva, sobretot, ha sigut el tronc central, que donava relleu al treball i ha sigut una molt bona idea. D'altra banda, la part on més dificultats hem tingut ha sigut reflectir la tècnica de l'autor triat, a més de trobar diferents textures per a treballar el tacte, encara que els colors i les tonalitats de la tardor són molt fàcils de representar amb tonalitats marrons. I per últim, l'hivern. Per als materials, el fons és una representació de la nit estrellada de Van Gogh, fet amb tèmperes. L'arbre que trobem en el primer pla està fet amb llana, tractant de seguir la direcció de les pinzellades de l'artista. El xiquet està fet amb feltres de colors i velcro per poder llevar-li i col·locar-li la roba. El ninot de neu, per altra part, està elaborat amb boletes de Proexpan dins d'una bossa hermètica per facilitar el moviment de les boletes. I el núvol està fet amb una bossa hermètica plena de glicerina, purpurina blava i aigua per fer l'efecte de neu precipitant-se. Quant a la influència, sobretot, ens hem inspirat en Van Gogh, concretament l'obra La nit estrellada. Dins de la pàgina han sigut inclosos elements del mateix quadre com són l'arbre, que troben en el primer pla, i la representació del fel que fa l'artista, del cel.
I, per últim, la creació. La incorporació d'elements artístics ha sigut una de les dificultats principals. Per a la part positiva, trobem que hem pogut plasmar les idees de l'artista en el nostre treball i, a més, hem pogut treballar amb materials manipulatius que són molt importants a la infantesa. I res més. Aquest ha sigut el nostre treball. Esperem que us hagi agradat.